Un cop hàgim tingut el codi de la llicència, haurem de crear un compte. Haurem d'entrar en aquesta pàgina web www.blinklearning.com i a partir d'aquí triar la llengua, en aquest botonet d'aquí a la dreta a dalt de tot, i crear un compte. Si cliquem crear un compte, obrirem aquesta finestra i ens demana el codi de la classe del llibre, això vol dir el codi de la llicència del llibre que tenim, una adreça electrònica, el nom i el cognom i la contrasenya. He llegit i accepto la política de protecció de dades i registrar. Ens registrarem i apareixerà aquesta finestra en què ja podrem iniciar la sessió al Blink Learning amb la nostra adreça electrònica i la contrasenya. També podrem entrar i iniciar la sessió des de la primera pàgina, clicant iniciar la sessió, apareixerà la mateixa finestra que acabem de veure, ens demanarà l'adreça electrònica i la contrasenya i ja podrem iniciar la sessió. Entrarem, quan iniciem la sessió, a un apartat que es diu Continguts i és on apareixeran els llibres dels quals tenim la llicència. Com que jo he entrat amb la llicència de la punt 3, només hi apareix el llibre de la punt 3. Si tenim altres llicències d'altres llibres, com per exemple de la punt 2, de la punt 1, o del Veus 1, del Veus 2, del Veus 3, o de les lectures graduades, dels llibres de lectures graduades, i volem afegir aquests llibres en aquests continguts, els volem afegir aquí, haurem d'anar a la barra que tenim aquí a la dreta, que us estic indicant aquí, i clicar aquí a l'icona d'afegir llibres. Clicarem a l'icona d'afegir llibres, haurem d'introduir aquí i haurem de posar-hi el codi de la llicència del llibre que volem afegir en aquest apartat, clicar l'OK i ens apareixeria aquí, al costat de la punt 3, doncs el llibre del qual tenim també la llicència. I així aniríem augmentant aquí els llibres dels quals tenim les llicències. És com una biblioteca dels llibres que tenim. Bé, un cop som aquí, si voleu entrar al llibre, si cliquem al damunt de la icona de l'ull, de veure, entraríem ja als continguts del llibre i veuríem doncs tot l'índex des de la introducció fins al llibre del professor que compon, en aquest cas, el llibre de la punt 3.